Ostres, quina llàstima això del congrés dels mobiles. Mira, m'ha fet venir al cap, he fet un viatge en els núvols de la memòria i m'he anat a la primera fira de la gent gran de Catalunya, en el Moll de la Fusta, on van presentar la carpa de la gent gran, losmayores.com. Realment, si no es fa una fira així en directe, no haguérem aconseguit dinamitzar, obtenir informació, reconeixement de tanta gent i tanta gent que va passar per aquella carpa, que gràcies a la seva realització es va començar a impulsar en el món de la gent gran i en la societat en el seu conjunt l'ús intel·ligent d'internet. En Jubilertia i en Jubilator, les universitats per dones i homes jubilats i jubilades, volem rememorar allò que vam aprendre d'aquelles persones tan entusiastes, la gent gran de Catalunya.